Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Mentre el papa ens parla en català, Europa ens reprimeix. Benvinguts, doncs, al programa Catalunya fa dissabte, corresponent al mes de juny de l'any 2026. La notícia d'aquest mes, lògicament, ha estat la visita del Sant Pare a Catalunya. Ja sé que les coses van tan de pressa que algun dia bé, això ja ha passat. Home, però si aquest programa és mensual, lògicament hem de fer un petit resum de les coses més importants i qui pot dubtar que la visita del papa ha estat molt important, perquè el papa és el cap visible de la religió catòlica, que és la més important i extensa del món, 2.400 milions, mentre que l'Islam és la segona en 2.000, i d'altra banda és cap d'estat d'un estat que és el Vaticà. Sí, el Vaticà, que és com a estat molt important i que al llarg de la història sempre ha anat contra Catalunya, igualment com França i Espanya. Estic parlant des del punt de vista polític i no des del punt de vista religiós, que se m'entengui bé. I, per tant, molta gent d'aquí pràcticament no en fa cas, com si el Vaticà fos una cosa del passat o de quatre catòlics. No, és una cosa real i que és molt important. Caldria que ho tinguéssim present, tots aquests que es dediquen, per exemple, a Gaza, haurien de portar una mica la brúixola cap al centre, i potser hauríem d'anar a Ucraïna, Oi que ens toca més de la vora? Oi que és un país europeu? Bé, ells sabran què és el que fan, però és una mostra més d'aquest partit no està centrat, estem a mans d'aquesta esquerra de sofà que tan mal ha fet i continua fent aquí a Catalunya. D'altra banda, no cal ser religiós ni tenir molta fe per saber que els orígens de Catalunya es deuen molt, sobretot, a l'Església Catòlica, tant per la llengua com per la nació. I en són testimoni els monestirs de Sant Miquel de Cuixà, de Sant Martí del Canigó, ara la Catalunya del Nord, sotmesa a França, que en el seu dia els castellans els hi van regalar, i també com el monestir de Ripoll, amb l'abat Oliva, que va dedicar els monjos a Montserrat. Recordem que encara no fa un parell o 3 d'anys vam celebrar el mil·lenni del monestir, que en Montserrat sempre ha estat un ancle al servei de l'Església i de Catalunya i, per tant, de la llengua. I encara que alguns ho vulguin oblidar, ja se sap, que qui perd la memòria perd la identitat. La visita del papa hauria de ser exclusivament a Barcelona, o a Catalunya, per beneir la Torre de Jesús, del temple, la Basílica de la Sagrada Família, que és la torre més alta de totes les esglésies de la catolicitat. Però, esclar, com que això tot ho remena l'església espanyola, que és més aviat espanyola que església, naturalment es havia de compensar i el papa, per exemple, havia d'anar a Madrid, encara que no sabien què hi havia de fer. Però mira, parlaria al Parlament tothom m'aplaudiria, encara que la majoria no estaven res d'acord amb el que va dir, però esclar, el papa de moment no dona vots. I també a Canàries per la qüestió de migració. Tot plegat, tot contents. L'únic que passa aquí és que, clar, la Basílica de la Sagrada Família està molt relacionada, lògicament, amb el seu arquitecte, l'Antoni Gaudí, que és una persona que ara n'hem celebrat el centenari de la seva mort, i resulta que aquest senyor era català, catòlic i català, i deia que a Catalunya no s'havia de parlar mai en castellà. No va parlar mai en castellà ni davant dels reis, ni davant dels policies que el van detenir, insultar, etc. Això ja passava al segle passat. Oi que no han canviat gaire les coses? Doncs per pitjor, perquè al segle passat a Barcelona el 90% de la gent parlava català i avui aquí cada cop som menys del 30%. Aquesta és la realitat. Com deia, l'Església espanyola ho va potrejar tot amb l'auxili i la convivència del cardenal Omeya de Barcelona.
un cardenal que, malgrat parlar aquest català de la Franja, té un autoodi terrible a la llengua, perquè diu que no parla com a Barcelona, i em demano per què he de parlar com a Barcelona. Doncs aquest senyor ho havia emputinejat tot, de tal manera que pràcticament tots els actes eren en castellà i només es feia una benvinguda, el papa donava una benvinguda al principi i al final en català. Realment, lamentable. Sortosament, per una vegada, sense que serveixi de precedents, la gent aquí es va rebel·lar moltíssim, el govern inclòs va haver de seguir, perquè en principi no ho veia clar, entitats, partits i el Sursum Corda, diríem, es van mobilitzar perquè això no passés i perquè el català hi tingués una presència com cal. Evidentment no va ser la presència del 100%, va haver de compartir bastant amb el castellà, però com a mínim vam corregir aquest nyap que convertia la torre i la basílica de la Sagrada Família, el mateix Gaudí, en un altre espanyol, un altre signe d'espanyolitat. Per fortuna dic, es va poder subsanar alguna cosa, també gràcies a l'actuació del jesuïta Enric Puig, que és al Vaticà, i d'altres que van fer-ho i que prefereixo callar, perquè potser els necessitarem un altre dia, no? Com deia el bisbe de Lleida, parlar en català no és pecat. Bé, pels senyors de Madrid es veu que sí, que deu ser pecat, no? El cardenal Omeia es va veure superat i deia allò que, ens hem d'entendre tots. Aquí ens hem d'entendre tots, perquè, esclar, si parlem en castellà, només som pels d'Espanya. Home, el més lògic és que es faci amb la llengua del país i amb l'anglès, que és l'única llengua universal. Com es pot comparar el castellà de 400 milions, la majoria dels quals, molt bona part, analfabets, amb l'anglès que té 1.600 milions i que és l'únic idioma internacional? Que no veuen que són uns catetos provincianos i aldeanos? Doncs mira, que aprenguin de la seva medicina. El fet és que el papa es va portar bé, francament bé, l'home va fer un gran esforç per llegir bé en català i dir unes quantes coses, i ho va fer molt bé, tot sigui dit, i la benedicció de la torre es va fer 50,14 en català i almenys del 50 en castellà. Home, és una dada interessant, no? I per si fes poc, encara el que va passar el xou amb els cantaires del final, Déu-n'hi-do, no? Tot plegat jo penso que va estar francament bé. També haig d'elevar a la Sílvia Orriols perquè sabem que es feia tot en castellà i que venien els reis i el govern de Sánchez amb 14 ministres, Sánchez que no va mai enlloc, però sap que aquí no el xiularan, no hi va voler anar-hi. I de moment Sílvia Orriols és l'única que veig que jo, l'única polític que veig que és constant amb les seves i fidel amb les seves idees. Almenys de moment. Ja sé que tal com estava la cosa no es podia fer tot en català, però bé, com a mínim jo penso que vam salvar les circumstàncies. També el papa va anar a Montserrat, on l'abat Guasch va tornar a fer una altra mostra de submissió lingüística, com hi havia fet mesos abans rebent el rei Felip VI, aquest que havia atonyinat els catalans i que no n'havia demanat pas perdó. Però bé, sembla que aquest nou abat sembla que és un buròcrata i que no segueix les petjades dels seus precedors. Desgraciadament, l'Església catalana viu en un moment poc dolç. Falten vocacions, falten creients i a sobre venen molta gent de Sud-amèrica que, clar, si no volen que se'n vagin a altres col·lectivitats, altres creences, doncs es ho han de fer en castellà. Per quin país més desgraciat el nostre? Que hem d'adaptar a la gent en la fe en castellà i a sobre, de l'altra banda, uns senyors de l'islam que són contraris a totes les tradicions i creences occidentals. Quina desgràcia més hem de tenir aquest país. Bé, en qualsevol cas, jo penso que va estar bé tot del papa i sobretot l'acte de la torre, amb la música, l'espectacle de llums i amb aquell dron sobre Gaudí. Home, això ha travessat tot l'univers, totes les portades dels diaris més importants, totes les televisions, i això és una fama per Barcelona que no hi ha preu per pagar-la, no? Em va recordar una mica el temps dels Jocs Olímpics del 92, al principi que hi va haver amb aquella entrada ja no sé com es deia, amb aquella fletxa que van tirar, i tot va anar molt bé.
Doncs igualment aquest acte em va recordar aquests Jocs Olímpics i Barcelona torna a situar-se al món i això no té preu. El segon tema que volia dir avui és que precisament el de l'ensenyament del català, l'ensenyament del català, resulta que es va fer l'Òmnium i unes quantes instàncies catalanes varen recórrer al Tribunal dels Drets Humans d'Estrasburg sobre aquella sentència del 25% del castellà a les escoles de Catalunya arran que un pare de Canet de Mar d'una escola ho havia demanat i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que més aviat és el Tribunal Superior de Justícia de Castella, doncs els ho va concedir. El tribunal aquest doncs els dona la raó i encara els diu que són víctimes, perquè això desfà el sistema espanyol i que, pràcticament la immersió doncs, no pot ser, no? O sigui que els botxins es converteixen en víctima. Què passa amb tot això? Doncs que dels 3 magistrats, una era espanyola. Això és com a Sixena, no? Les obres de Sixena que el futur es dirimeix a Osca, a un jutjat d'Osca. O sigui que és part i jutja al mateix temps. Això és el que ens passa. En qualsevol cas, hem d'esperar a què passa amb la sentència del Tribunal Constitucional, que segurament ens dirà la meitat en català i meitat en castellà, perquè la immersió, ens agradi o no ens agradi, va néixer morta. En un estat on l'única llengua oficial és el castellà, com voleu que el català doncs sigui la llengua preeminent? No, per favor, és de sentit comú. Però a mi no em preocupa tant que hi hagi un 25% de castellà, doncs que ja se'ls ho podien donar. Em preocupa la catalanització de l'escola. Què vol dir això? Doncs que es parli català al pati, ja ho veieu tu, al menjador, que es facin, no sé, exercicis, doncs, concursos de poesia, de redacció, que es vagi al teatre, que es faci teatre, que vagin al cine, que facin cançons, que facin podcast. Això és una escola catalana. La resta és una acadèmia. I per què les volem, les acadèmies? Encara que les assignatures fossin al 100% en català, doncs no ens en sortiríem. I menys amb aquest sistema que tenim ara de selectivitat, que pregunten unes coses que semblen molt cap enlairades, quan el més important és que la gent sàpiga parlar català, que sàpiga dir bon dia, que sàpiga fer una conversació. Per què en volem de tantes coses teòriques? Aquests exàmens, que són pràcticament posar una creueta, com exàmens de conduir, vas posar la creueta, però resulta que llavors no saps moure un volant. O, per exemple, com jo puc saber tot el reglament de futbol, que no és el cas, i no saber ni xutar una puntada de peu, no? Doncs això sembla que és el que passa al català. A veure si canviem una mica aquest sistema i fem realment les classes de català com cal. I per finalitzar, doncs, els nostres enemics continuen lluitant i aquí doncs, tenim, per exemple, el senyor Javier Izquierdo, que encara que es digui Izquierdo, doncs, pertany a un partit doncs, que volen fer aquí dels marroquins, andalús, per presentar-se a les eleccions de Barcelona i ha dit que quan siguin allà el primer que faran acabar amb la immersió lingüística, que quan Catalunya tingui 10 milions per fi haurà desaparegut el català. Doncs quedem avisats si és que alguns no ho sabien. I ja sabem doncs, que un cop més a la taula d'en Bernat, qui no té estat no hi és convidat. I sempre hem d'acabar amb aquell mantra de sempre. Un dia més amb Espanya, un dia menys de vida. I això és tot per avui, doncs passeu un bon juliol que no sigui calorós i encara que siguin les ganes de dormir, estiguem molt desperts amb el país perquè això se'ns en va a fer punyetes. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.